havia una vegada... Va, sempre comencen així les històries. Pot començar d'una altra manera. Sí! Però nosaltres començarem com sempre. Hi havia una vegada un robot que s'anomenava Cap Petit el Divertit. I com era? Era gras com una caixa de cabals. No! Era una peixera vivent. Amb un coll molt llarg. I un cap molt petit. Tenia una habilitat molt interessant. Quan hi havia un problema, posava el seu cap dins de la peixera. Però no podia estar-hi gaire. La tornava a treure i s'enfrontava el problema. Però faltava el dolent de la pel·lícula. Vivia a prop d'un poble, amagat en una cova. L'anomenaven... L'aspiradora. Sí, era una espècie de trasto amb mans de foc que aspirava la imaginació dels nens per construir els seus invents malvats. Però per què feia això? De petit, tot se'n reïnda, perquè no tenia imaginació. I per venjança es dedicava a robar la imaginació que ell mai havia tingut. Nen que veia amb imaginació, l'aspiradora estirava el seu coll i flum! Se la quedava. Llavors, la guardava en uns pots de vidre. I els nens es quedaven molt estranys. No sabien ni tocar-se la cara. Anaven a dormir, però com que no tenien imaginació, no podien somiar. I si no podien somiar, no volien dormir. Si a mi em passés això, estaria tota la nit jugant a la consola. Però aquí no era el mateix. Era com zombis. Els pares van fer una reunió i van decidir trucar en Cap Petit al Divertit. Sí? Necessitem la teva ajuda. Els nostres nens els passa alguna cosa estranya. Els hem trobat al cap caminant sense rumb. Els hem dut a tots a un lloc segur. On hi havia els nens, també hi han trobat moltes boles de pols molt curioses. En Cap Petit se'n va anar a la cova de l'aspiradora, ja que era l'únic tipus que deixava un rastre de boles de pols. Per sort, l'aspiradora havia sortit a aspirar més imaginació al poble. En Cap Petit es va infiltrar en el laboratori, en plan ninja, i va recuperar tots els pots plens d'imaginació. I també li va deixar un petit regal. En Cap Petit anava volant pels núvols i va buidar els pots per sobre de l'edifici on es trobaven els nens. Estaven curats! Un cop salvats els nens, en Cap Petit va anar a buscar l'aspirador. Va anar seguint les boles de pols fins a l'estany. Deixa els nens en pau! Què deia l'aspirador? Que en Cap Petit ha de marxar immediatament o patirà les conseqüències. Ni parlar-ne! Mira el teu reflex. No et serveix de res robar la imaginació dels altres. Has de trobar la teva. Què dius? Que no veu la seva imaginació. Li falta un amic. Per solucionar-ho, tots els nens del poble i en Cap Petit van fer-li la superfesta de la imaginació. Des d'aquell dia, l'aspiradora va aprendre a imaginar amb l'ajuda dels seus nous amics. Ah, per cert que me n'oblidava. A la festa va venir en DJ Donatello per posar-hi un supertema. Genial! El trepinxo de banyoles és el més bonic que hi ha. Fet de llaunes i cassoles i barlets de capellà. La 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 i barlets de capellà. Quan se puja una pujada ja s'atura a mig camí. Dóna temps al maquinista d'anar a veure un got de vi